Bona tarda, benvolguts i benvingudes. Avui és un dia important per la Societat Catalana d'Economia perquè presentem un indicador d'igualtat de gènere de Catalunya que és una aportació que en els moments que corren dona un contingut científic en aquesta problemàtica que representa les diferències que hi ha en el tractament del gènere. Però abans de passar en aquest tema concret, us vull recordar les properes activitats de la Societat Catalana d'Economia. En principi, el proper dilluns, el dia 12 de març, a la sala Pere i Joan Coromines, que és la que està aquí més a la dreta, aquella que té unes corbes de nivell del Pallars Jussà en el sostre, fem juntament amb la Societat Catalana de Geografia, que també és filial de l'Institut d'Estudis Catalans, fem una sessió conjunta dedicada a una persona que ens va deixar fa uns quants mesos, que era la Carme Massana, geògrafa i economista, pràcticament, i hi haurà diverses presentacions, diguem-ne, sobre el tema de la geografia crítica i l'economia crítica a Catalunya. Això serà, doncs, el proper dilluns, dia 12, a les 7 del vespre, aquí a la sala Pere i Joan Coromines. Llavors, després ve el parèntesi de Setmana Santa i el dia 12 d'abril hi haurà, el 16 d'abril, també un dilluns, el nostre consorci Jacint Ros Umbravella presentarà un llibre que està ja en impremta, pràcticament a punt de ser editat. El vol presentar aquí, a la Societat Catalana d'Economia. Molts de nosaltres, els que som economistes, recordem en Jacint Ros, com a professor que va ser de política econòmica a la Universitat de Barcelona i a altres indrets, però és un home viu i un home molt treballador encara i vol presentar, doncs vol fer l'aportació del seu llibre i presentar-lo en aquesta societat. I després, el dia 20, tindrem un acte conjunt, el 20 d'abril, tindrem un acte conjunt amb el Centre d'Estudis Econòmics i Socials sobre presentació del resum d'un cicle que es va fer sobre els treballs del futur. És a dir, quins seran i com seran els treballs que hi haurà en el futur. Es van fer un cicle de conferències i de taules rodones en el Palau Macaya i el Centre d'Estudis Econòmics i Socials ens vol també fer-ne una presentació aquí sobre les conclusions que es van fer d'aquelles, em sembla que van ser 3 o 4 sessions. Disculpeu que no ho recordo exactament, com a mínim van ser 3. Bé, aquestes són les properes activitats immediates. Com sabeu, la societat té encara altres projectes, molts, no tots són només conferències, també és l'edició de llibres, diccionaris, etcètera, sobre els economistes a Catalunya. Sempre amb l'objectiu bàsic nostre, que és el de promoure i difondre la recerca científica en economia a casa nostra. Passant al tema d'avui, és, com posa la pantalla, l'indicador d'igualtat de gènere de Catalunya a càrrec de la senyora Carme Poveda. Us llegiré un petit currículum vitae d'ella. És llicenciada en Economia per la Universitat de Barcelona i després va fer un màster d'Economia aplicada per la Pompeu Fabra. Actualment és directora d'anàlisi econòmica de la Cambra de Comerç de Barcelona i és professora del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona. També és consellera de l'Observatori Dona, Empresa i Economia que està a la Cambra de Comerç de Barcelona. En quant a les seves activitats, a part que ha treballat també a la Conselleria d'Economia de la Generalitat de Catalunya, ha realitzat múltiples estudis sobre gènere
com per exemple la quantificació en el PIB del valor del treball domèstic o l'impacte de la reforma horària a les empreses catalanes. Els seus àmbits d'especialització d'estudi són l'economia catalana, la indústria i l'economia de gènere. Hi ha una cosa que no està escrita en aquest currículum vitae, però és que també, per si no ho he dit, és també consòcia i és membre de la Societat Catalana d'Economia, amb la qual cosa ens honora molt, doncs, que hi sigui. Carme, esperem amb il·lusió la teva aportació, sobretot en aquests temps amb els que el tema de la igualtat de gènere i potser inclús aquesta setmana, doncs està molt sobre la taula de les persones interessades en aquests temes. Endavant. Bona tarda, gràcies per convidar-me a fer una conferència sobre igualtat de gènere aquí a la seu de la Societat Catalana d'Economia. Gràcies al president Eduard Arruga, a la Lourdes Beneria, sobretot, que va ser la persona que es va posar en contacte amb mi per proposar-m'ho. És un plaer com a sòcia tornar aquí per segona vegada. La primera va ser fa 2 anys per fer una conferència llavors sobre la indústria i els factors de competitivitat, avui per un tema molt diferent, que és la presentació en primícia, avui en primícia, dels resultats de l'any 2017 de l'indicador d'igualtat de gènere de Catalunya. És l'únic que existeix a nivell català, indicador que agrega una multitud d'indicadors d'àmbit socioeconòmic i ho fem precisament una setmana en què celebrem el Dia de la Dona Treballadora. Existeixen altres indicadors a nivell internacional, aquí he posat els 2 més coneguts, el Global Gender Gap Report del World Economic Forum o el Gender Equality Index de la Comissió Europea. Però aquests 2 informes que només analitzen o comparen la situació de la dona a nivell estatal, a nivell de país, no ofereixen dades a nivell regional. Llavors, adoptant la seva metodologia, ens van proposar fa 2 anys doncs, fer el nostre indicador d'igualtat de gènere de Catalunya. Com que no estem sotmesos a les limitacions d'informació comparable per països, perquè aquests tenen com a objectiu sobretot la comparació entre països, doncs vam poder aprofundir encara més i utilitzar més indicadors dels que utilitzen a nivell internacional, doncs perquè a nivell d'economia de Catalunya, gràcies a Déu, cada vegada disposem de més informació a nivell diferenciant per gènere, tot i que no és tot el que voldríem, però sí que és veritat que cada vegada tenim més informació disponible. I doncs per què ho fem? Doncs perquè, com deia Lord Kelvin, físic i matemàtic, tot allò que no es defineix no es pot mesurar, si no es mesura no millora i si no millora es degrada sempre. Llavors amb aquesta filosofia intentem sempre quantificar i donar aquesta visió global de quina és la situació de les dones a Catalunya. Sabem que diàriament els mitjans de comunicació publiquen indicadors. El que volem sobretot aquí és donar una visió global, agregada, perquè moltes vegades parlem d'una qüestió concreta, podem parlar de la bretxa salarial o podem parlar de les dones en els consells d'administració o de la pobresa femenina, però ens falta aquesta visió global i sobretot la visió temporal, de si estem avançant, si no estem avançant, en quina situació ens trobem a Catalunya en comparació amb els anys anteriors. I amb aquest objectiu, fa 2 anys, la Cambra de Comerç de Barcelona es va proposar fer aquest indicador d'igualtat amb resultats per al 2015, que era llavors l'últim any disponible, i comparat amb el 2005, per donar una visió temporal d'una dècada. El que avui presentem són els resultats del 2017, les dades són bàsicament totes 2017-2016, alguns indicadors no s'han pogut actualitzar, ja ho comentaré, però la majoria 2016-2017, però oferim aquesta visió temporal a mitjà termini i a llarg termini, perquè podrem comparar 2017 amb 2015 i després també 2017 amb 2005, per tant 12 anys. I això també ens permetrà detectar en què estem avançant, en què no, a quin ritme, i detectar aquests possibles bretxes que s'amplien o no, ens ajudarà després també a prioritzar les polítiques públiques. Llavors, l'objectiu d'aquest indicador, doncs, a part de la visió a llarg termini i a curt termini, com deia, és copsar la realitat econòmica i social a partir de 28 indicadors. L'edició primera eren 22, hem ampliat 6 aprofitant aquesta actualització, per el que deia, perquè cada vegada disposem de més informació i també volem saber més àmbits de coneixement de com estem les dones. Per tenir aquesta visió global, calculem l'indicador per 5 blocs, que són aquests que teniu aquí en pantalla, començant per la formació, mercat de treball, sector TIC i R+D, condicions de vida i apoderament.
En aquesta nova edició del 2017 hem incorporat 6 indicadors nous i un bloc nou que abans no existia, que és el sector TIC. Ens ha semblat que aquest és un bloc important a analitzar, doncs, perquè molta de l'ocupació que es crearà en el futur vindrà de la mà del sector tecnològic. També és molt important la visió femenina en aquesta revolució tecnològica i també volem saber aquí com estan les dones. Per tant, tenim 28 indicadors repartits en aquests 5 blocs, no? De fet, la reducció de desigualtats de gènere hauria de ser un procés natural que començaria per la igualtat en l'accés a la formació, continuaria per la igualtat en el mercat de treball, també en aquells sectors més intensius en coneixement. Això, com a conseqüència, hauria de millorar les condicions de vida de les dones i després també permetre-les accedir a llocs de decisió, que seria l'àmbit de l'apoderament. La selecció dels 28 indicadors s'ha fet de forma objectiva i rigorosa, és a dir, són indicadors oficials, FON, IDESCAT, INE, Ministeri, Agència Tributària, etc., fons oficials, i que siguin actualitzables anualment, per donar aquesta visió. Només tenim dues excepcions en aquesta regla. Un és el temps dedicat a la llar i la família, que la seva font és l'enquesta dels usos del temps, que no s'ha actualitzat cada any perquè és molt costós, l'última és la del 2011 i per tant aquí les dades que tenim són aquestes les últimes, no les podem actualitzar però les considerem perquè ens sembla que és un indicador molt rellevant. I l'altra excepció és la presència de dones en un indicador que és l'aportació, diguéssim, de treball de camp que es fa en aquest treball, que és la participació de dones en les juntes de les organitzacions de la societat civil catalana. És a dir, hem agafat una mostra representativa de 11 institucions, col·legis professionals, patronals, sindicats, cambres de comerç, associacions catalanistes, altres que no ho són, 11 en total, i hem anat mirant quina és la presència femenina en aquestes institucions i també les presidències i vicepresidències. Això sí que és un treball de camp i no és una estadística oficial, ho vam fer pel 2015 i ara ho podem actualitzar pel 2017 i ens dona resultats bastant interessants. L'informe global, diguéssim, la taula resum és aquesta, que no és, les dades es veuen molt petit, però només no comentaré aquestes xifres, simplement és perquè vegin com està organitzada la informació, perquè això després ajudarà a la meva explicació. Aquest és el resum de tot, són els 28 indicadors classificats en 5 àmbits, més o menys amb el mateix nombre d'indicadors, perquè al final es pugui tenir una visió més o menys homogènia. Llavors, els 5 blocs diferents colors ens indiquen aquests que he comentat de formació, mercat de treball, etc. I per columnes també hi ha 3 blocs, perquè primer analitzem les dades del 2017, després 2015 i després 2005. I hi ha indicadors parcials d'igualtat de cada un dels 5 blocs i a baix de tot l'indicador global. I després hi ha unes fletxes a l'última columna que després comentaré. El sentit d'aquestes fletxes quin és? Doncs si són verdes vol dir que la ràtio de dones respecte d'homes és més favorable. Si fos igual a 0, seria que hi hauria igualtat absoluta, i si són vermelles, vol dir que la situació de les dones és pitjor. Anem a veure ara concretament el primer àmbit, que ara sí que es veuen les dades, que és l'àmbit de la formació. Llavors, aquí veiem la fotografia del 2017 i la comparativa del 2015 i del 2005. Llavors, en l'àmbit de la formació hem escollit 6 indicadors que són representatius de quin és el nivell formatiu de la població. Començant per la taxa de fracàs escolar, és a dir, percentatge d'estudiants que no acaben l'educació secundària obligatòria. Les últimes dades ens diuen que les dones tenen una taxa de fracàs escolar del 14,2%, és a dir, el 14,2% no acaben els estudis secundaris, i en canvi als nois és un 21,6%. Ja veiem aquí que la diferència és important, és a dir, la ràtio de dones respecte d'homes, la ràtio d'aquestes dos percentatges és un 34%, per tant, la situació és positiva, exacte. El següent indicador també és una ràtio, que és el percentatge de població que fa formació continuada al llarg de tota la seva vida laboral. També en aquest cas la taxa femenina és superior a la masculina, un 8,3 respecte d'un 6,4, exacte. I després anem avançant a la universitat. O sigui, arribem a les universitats, aquí ja tenim dades en valor absolut. Aquí parlem ja de dones i homes i per tant podem calcular una tercera xifra, que és aquest 57%, que seria el percentatge de dones respecte del total, a part del 32%. Llavors, què tenim? Doncs que tenim des de fa 12 anys, perquè aquest indicador ja el tenim des de fa 12 anys, doncs un percentatge de dones titulades de les universitats catalanes superior al nombre d'homes. Concretament, és aquest 32% superior.
Seguim avançant en el nivell formatiu i anem a les tesis doctorals que han estat ja aprovades, presentades i aprovades. Continua havent més dones que homes, segons les últimes dades, un 51% de dones enfront d'un 49% d'homes. I finalment, un indicador més global, que és de capital humà. És a dir, ja no parlem d'una variable flux, que són nombre d'estudiants, sinó de tota l'ocupació que tenim a Catalunya, amb estudis superiors, quantes dones i quants homes tenim? Doncs tenim també més dones. És el resultat de les variables flux dels anys anteriors. Hem anat acumulant talent femení, generat, i aquest talent femení està també representat en l'ocupació amb estudis superiors, que som el 52%. Com ens comparem amb la situació de 2015 i 2005? En general no ha variat gaire la situació. Hi ha uns indicadors que sí que s'ha estretat la diferència, concretament seria el fracàs escolar i les titulacions universitàries. Però no perquè les dones hagin baixat, sinó perquè els nois han augmentat. I per què? Doncs perquè estem parlant de que en el 2005 estem en un moment de màxim creixement econòmic i sabem que els nois tendeixen més a abandonar els estudis quan hi ha oportunitats laborals. Per tant, això feia que el fracàs escolar fos més alt i que també hi hagués menys titulats universitaris nois. En canvi, les dones són més persistents en els estudis i no depèn tant de la situació econòmica. Això fa que ara el gap no sigui tan alt, per això dèiem que les fletxes han baixat, però no és una situació negativa ni molt menys que els nois continuïn estudiant, al contrari. Per tant, en resum, la situació del mercat de treball és, des de fa 12 anys, el capital humà femení és superior al capital humà masculí a Catalunya. Anem a veure el segon bloc. Aquesta és una gràfica que resumeix una mica tots els indicadors, ja ho hem comentat, però al zero estaríem en situació de paritat absoluta, del zero en positiu els indicadors en els quals les dones tenen una millor situació, una bretxa positiva, i en el costat dret-esquerra una bretxa negativa. Els cinc indicadors que hem utilitzat, clarament positius. El següent bloc, anem a veure si tot aquest talent que s'ha anat generant l'estem aprofitant al mercat laboral. I aquí tenim sis indicadors. Què volem mesurar? Volem mesurar la incorporació en el mercat laboral, la participació del mercat laboral, volem mesurar la qualitat de l'ocupació i volem mesurar les retribucions, bàsicament aquests tres aspectes. El primer seria l'ocupació. Podríem haver utilitzat la taxa d'ocupació o la taxa d'atur, però utilitzem el nombre d'ocupats i d'ocupades, que és més senzill, més fàcil d'entendre. Tenim un 47% de dones ocupades, per tant un 11% menys de dones en el mercat laboral. Quan parlem de l'ocupació, per qualitat de l'ocupació, parlem de dues coses bàsicament. Parlem d'ocupació indefinida o temporal i també a contractes a temps parcial o a temps complet. Aquestes són les dues variables més importants. Doncs en les dues variables la situació de les dones és més negativa, però especialment en l'ocupació a temps complet. La inversa seria l'ocupació a temps parcial, que ja sabem que dos de cada tres contractes a temps parcial estan ocupats per dones. La inversa seria l'ocupació a temps complet, perquè aquí els indicadors estan mesurats en positiu, i serien un 26% menys d'ocupació a temps complet. Què passa amb els salaris? Amb els salaris ja sabem que hi ha bretxa salarial, hi ha formes de mesurar-ho diferents, a vegades es mesura salari més, altres vegades preu-hora. Jo crec que és més correcte comparar, si hem d'escollir una de les dues, salari preu-hora, perquè estàs eliminant l'efecte de les reduccions de jornades que hem vist que és molt important, en el cas femení, i per tant, si comparem preu-hora amb les darreres dades de l'enquesta d'estructura salarial del 2015, doncs a les dones a Catalunya, en mitjana, estan guanyant un 15% menys. A més, aquesta bretxa salarial, ho hem analitzat en profunditat, és universal, afecta a tots els sectors econòmics, afecta a totes les ocupacions, des de les més elementals a les més qualificades i a tot tipus de nivell formatiu, bàsic o universitari, etc. Diferents magnituds, però absolutament universal. Amb les prestacions d'atur seria la conseqüència també una mica d'aquest pitjor salari que tenen les dones, també és un 8% inferior. Llavors, com comparem la situació actual amb la situació de fa 2 anys i de fa 12? Doncs si comparem primer fa 12, que són les últimes fletxes, totes
les fletxes són cap a dalt, tot vol dir que en totes hem disminuït la bretxa de gènere. Per tant, hi ha hagut una reducció de les desigualtats en el conjunt del mercat laboral. Això és positiu. Què passa si analitzem en el 2015? Aquí les conclusions ja no són tan clares. Ja veiem que l'indicador del 14 i el 13 és molt similar, en el 2015 baix de tot, aquest. Hem millorat del 26 al 14, però després ens hem quedat estancats. O sigui, portem 2 anys en el que no s'observen avenços importants en la reducció de les desigualtats al mercat de treball. Per què? Sobretot perquè en la qualitat de l'ocupació, en aquests 2 indicadors que he dit, de contractació indefinida i contractació a temps parcial, estem igual, no hem millorat. Sí que hem millorat amb l'indicador de la bretxa salarial, justament aquest any, el 2015, l'última dada disponible. Durant molts anys hem estat amb una bretxa salarial preugura en torn del 17-18%. Si ho féssim preu salari, és un 23%, crec, la bretxa, si preu hora és inferior, però hem estat més o menys estables. En canvi, en el preu hora del 2015 ha disminuït. Hem de veure si aquesta tendència es manté o no. De moment és una dada d'un any, però és veritat que ha disminuït i, per tant, això fa que sigui positiu. Hem passat d'una bretxa del 19 a una bretxa del 15. Per què pot ser degut a aquesta disminució de la bretxa salarial preu hora aquest any? Comença a haver una tendència de... Pues, probablement la raó seria que tota aquesta inversió en formació que estan fent les noies, al final també volen que hi hagi un retorn en el mercat laboral i per tant estan retardant la maternitat per fer una carrera professional. I això també hi ha un trasllat en el salari. Ara bé, això també té uns costos socials, que és que tenim les taxes de natalitat molt, molt baixes, a Europa, a la cua d'Europa, i que l'edat de maternitat cada vegada s'està allargant més. Però podria ser aquesta l'explicació, és a dir, que les dones preparades cada vegada prioritzen també més la seva carrera professional davant de la personal. Anem al tercer, aquest és el resum del mercat de treball. En aquest cas, els 5 indicadors a la banda esquerra, per tant, en totes bretxa negativa. On estan més cap a l'esquerra seria l'indicador aquest d'ocupació a temps complet, que és el que hem comentat. Vale, anem al tercer bloc, que és el del sector TIC. Aquest és un bloc nou i està bàsicament dividit en dos àrees. És l'ocupació i la formació TIC i després l'àmbit de l'R+D. En l'àmbit de les TIC hem volgut mesurar les matriculacions en els àmbits d'enginyeria i arquitectura i l'ocupació en el sector TIC. Llavors, en matrícules, en matriculacions, les noies són un 23% del total, però si consideréssim només enginyeria, aquest percentatge baixaria al 17%, per tant, gairebé 1 de cada 10. En aquests indicadors, la veritat és que a mi m'ha sorprès, és la primera vegada que ho calculàvem, sabíem que les xifres no serien molt positives, però ens ha sorprès la magnitud de la bretxa. De la magnitud de la bretxa, que si us fixeu en l'indicador global sector TIC, aquest 46-45 és el doble de la desigualtat que hi havia en el conjunt del mercat laboral. O sigui, la bretxa en el sector TIC és el doble del que havíem mesurat en el bloc anterior. Doncs tenim només un 17% de dones matriculades a enginyeria, un 23% si que sumem també arquitectura, i tenim a l'ocupació TIC, en el sector TIC, només un 28% de participació femenina. Aquest sector està previst que creï gairebé 400.000 llocs de treball al conjunt d'Espanya, més de 90.000 a Catalunya. És un sector que, amb perspectives positives, i el que veiem és que les dones no hi són. I per tant, aquí, si això no, aquest gap no es cobreix, aquesta bretxa econòmica en el futur també podria retrocedir, no només avançar, sinó retrocedir. Llavors, és un toc d'alerta. Com veiem, respecte al 2015 la situació és exactament la mateixa, i respecte al 2005 les fletxes són negatives, és a dir, que hem empitjorat. Les ràtios de matriculacions i les ràtios d'ocupació de dones en TIC han empitjorat respecte de fa 12 anys. És a dir, fa 12 anys no estàvem amb el creixement tecnològic que estem ara, el que vol dir és que tot aquest creixement tecnològic les dones no s'han aprofitat. Hem estat una mica a banda. L'altre àmbit és el sector R+D. Aquí tenim dades, també oficials, del personal dedicat a R+D, és a dir, investigadors, en l'àmbit públic i en l'àmbit privat. I les diferències són, com veieu, molt importants. No, són dues fotografies absolutament diferents. L'R+D del sector privat, és a dir, investigadores que treballen en centres de recerca o universitats, pràcticament tenim paritat. En canvi, en el sector privat, és a dir, sectors com el químic, el farmacèutic, que tenen centres de R+D,
doncs aquí la participació de les dones és molt baixa, és pràcticament la meitat de dones que d'homes. És a dir, que les investigadores tenen les mateixes vocacions que els homes, però acaben escollint l'àmbit públic perquè els garanteix unes millors condicions de compatibilitat amb la família, unes millors condicions d'estabilitat, horàries, etc. Però tenim la capacitat, però després a l'hora d'escollir el sector privat no les ocupa. Llavors, en aquesta situació també veiem, en global, per tant, el sector TIC és que és un dels blocs on hi ha més desigualtat, la situació respecte al 2015 no ha variat i respecte al 2005 tampoc. Estem estancats. I aquesta és la visió dels indicadors, tots amb bretxa negativa, molt negativa en les matriculacions, amb l'ocupació TIC i amb l'RMS de sector privat, excepte en l'RMS de sector públic hem vist que hi havia pràcticament paritat. Val, doncs anem a les condicions de vida. No? Si hem millorat en integració en el mercat laboral, en incorporació al mercat laboral, i doncs també s'hauria de traslladar amb una reducció de les taxes de pobresa femenina i amb un major equilibri entre la dedicació, el temps dedicat a les tasques de la llar i la família, i amb les pensions. Una mica és aquest, els blocs d'informació que volem analitzar. Doncs la taxa de risc de pobresa femenina continua sent superior a la masculina. De fet, hi ha un treball que publico en el Congrés d'Economia d'aquest any sobre la taxa de pobresa femenina, i una de les conclusions és que precisament la taxa de pobresa femenina és bastant estable en el temps, a l'entorn del 20%, i la que oscil·la amb el cicle econòmic és la masculina, perquè té més vinculació amb el mercat laboral. Llavors, què ha passat? Doncs que en el 2005 estaven en un moment d'expansió econòmica, creixement econòmic, la taxa de pobresa femenina estava entorn del 20, però la masculina estava molt més a baix, perquè era un moment de creixement i expansió econòmica. Per tant, la bretxa era més gran. Ara la bretxa s'ha reduït, però s'ha reduït... No, llavors la bretxa era molt... Exacte, hi havia més diferència. Ara la bretxa s'ha reduït perquè les dones estan estables, no s'estan beneficiant de la reducció de l'atur, tant com els homes, però els homes sí. I per tant, la bretxa es torna a ampliar. Per això, entre el 2015 i el 2017, es torna a ampliar la bretxa. És un fet més conjuntural, o sigui, més vinculat al cicle econòmic, que els homes aprofiten de la reducció de la taxa de pobresa per la conjuntura econòmica, que no pas per les condicions de fons de la taxa de risc de pobresa que hem vist en aquest informe, que estan més vinculats, sobretot, a la manca d'oportunitats laborals que tenen les dones a partir de ser mares. Les famílies monoparentals tenen una tassa de risc de pobresa que és del 40%, que és el doble d'una família formada per dos adults, i llavors aquí estan el focus de pobresa més important. Després tenim una altra taxa similar a aquesta, que és la taxa de risc de pobresa del treballador, és a dir, que persones que fins i tot tenen una feina no arriben al 60% d'ingressos, que és el que es considera el llindar del risc de pobresa. En aquest cas, les últimes dades són la taxa de risc de pobresa de les dones és inferior a la dels homes, s'ha invertit respecte a l'any anterior, és més positiu, però n'hem de veure aquí, hem de veure què passa amb aquest indicador de cara al futur, perquè ha sigut un any puntual. Després, el temps dedicat a la llar i la família, com deia, aquí ho hem posat en minuts, 122 minuts, 234 minuts, això és el doble de temps. Les dones dediquen diàriament en mitjana 4 hores a les tasques de la llar i la família, que és el doble del que dediquen de mitjana els homes. És a dir, 2/3 parts de tota la feina de la llar la realitzen les dones. Això vam fer un treball l'any passat amb l'Institut Català de les Dones per quantificar el treball domèstic, i si hi hagués una remuneració darrere d'aquestes hores dedicades a la llar i la família, el PIB de Catalunya vam estimar que podria augmentar un 23,4%, perquè tinguem una idea de la importància, tot i que no hi ha darrere aquesta valoració monetària, però sí que li hem de donar el valor econòmic que té, encara que no hi hagi la remuneració. I per tant, és important fer aquest exercici, no?, d'importància en el PIB. I com a conseqüència, les pensions mitjanes, no? És a dir, com a derivat de que les dones guanyen menys diners, però a més també redueixen la jornada o no treballen durant uns anys per la criança dels fills, com a conseqüència dels dos efectes, per tant, salari i menys
menys anys de laborals, doncs la pensió mitjana avui és un 31% inferior en el cas de les dones i no ha millorat. Això sí que està estable fa 2 anys i pràcticament igual fa 12 anys. I finalment un indicador nou que hem incorporat, que és l'esperança de vida, és un indicador de salut, de condicions de vida. Sabem que l'esperança de vida a les dones és superior, però també va disminuint aquesta diferència. Aquest és un indicador que es veurà més a llarg termini, perquè d'un any a un altre la diferència és petita. Total, en resum, les condicions de vida en comparació amb els últims 12 anys sí que han millorat i en els últims 2 també, però sobretot per l'impacte de la taxa de risc de pobresa, el que he comentat abans, i també per la dedicació del temps dedicat a la llar, que a poc a poc es van reduint les diferències, molt a poc a poc. Les dues enquestes que tenim dels usos del temps, entre el 2003 i el 2011, hi havia una diferència de 20 minuts, que dedicaven més els homes i menys les dones. Això són 4 minuts a l'any, per tant, si extrapolessin 4 minuts a l'any, trigaríem 4 dècades. Per tant, una reducció sí, però bastant lenta. I aquests són els indicadors, tots amb una bretxa negativa, excepte l'esperança de vida i sobretot el temps de la llar, el temps dedicat a la llar, on hi ha un principal desequilibri, que també és l'arrel de moltes de les qüestions que després es deriven al mercat laboral i el tema de les pensions, que també és important. I anem al darrer bloc, que és el de l'apoderament. Aquest potser és el que ens aporta més informació també novedosa, que no s'ha parlat tant. Hem dividit aquest bloc en 4 àmbits, perquè l'apoderament, de fet, podríem parlar de molts més, però seguint una mica amb la línia de l'indicador de fa 2 anys, hem dividit l'àmbit de la política, l'àmbit de l'empresa, l'àmbit de les universitats i l'àmbit de les institucions. En l'àmbit de la política tenim alcaldies, alcaldesses, alcaldes. Malgrat que els principals municipis de Catalunya, o com a mínim de l'àrea metropolitana, ara tenen alcaldesses, Sant Cugat, Santa Coloma, Barcelona, Hospitalet, etc. I això afecta perquè són municipis grans i per tant compten amb un pressupost important, però en nombre d'alcaldes encara estem en unes xifres molt baixes. Són 174 alcaldesses per 772 alcaldes. És un 77% menys d'alcaldesses. Per tant, que una cosa és tenir rols i visibilitzar rols, que està molt bé, però també hem de ser conscients de quina és la realitat. Després tenim regidors electes als municipis i membres del Parlament. Aquests són els mateixos indicadors, els mateixos de fa 2 anys, perquè llavors començava la legislatura 2015-2019 i encara no l'hem canviat, perquè els membres del Parlament encara no l'hem actualitzat. Són els que hi havia en l'anterior legislatura, perquè poden haver canvis, per tant hem deixat la fotografia que hi havia fa 2 anys. Respecte a fa 12 anys, sí que veiem que els ratios han millorat. I aquí, gràcies també a que s'han incorporat les llistes paritàries, que obliga a fer llistes amb meitat de dones i meitat d'homes, i això ha forçat o ha accelerat, diguéssim, la incorporació de dones. Tot i així, no veiem que hi hagi paritat en els membres del Parlament, per exemple. Si fossin llistes paritàries fetes amb el sistema cremallera, que es diu, que és home-dona, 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 serien sempre el 50%, no hi hauria dubte. En aquest cas, com que no s'utilitza el sistema cremallera, doncs són el 39% del total. Què passa en l'àmbit de l'empresa? En l'àmbit de l'empresa hem seleccionat 4 indicadors, les direccions i gerències, directius, directives, els tècnics i professionals científics, que és el nivell d'ocupació immediatament anterior, nivell tècnic més qualificat de les empreses, els membres en els consells d'administració i el salari dels directius. Llavors, si comencem amb les direccions i gerències, tenim pràcticament la meitat, una dona per cada 2 homes, aproximadament, és a dir, un 31% de dones, 3 de cada 10 serien un 31% de dones respecte a homes. Com ha evolucionat aquest indicador? Jo crec que aquesta és una de les xifres més destacades de la presentació de l'informe. Hem retrocedit en el percentatge de dones directives.
respecte a fa 2 anys i respecte a fa 12. Estàvem en xifres del 36%, de forma bastant estable els últims anys, i ara hem baixat al 31%. En canvi, el nivell immediatament anterior al directiu, que és aquest tècnic qualificat, aquí tenim moltes més dones que homes. I a més, cada vegada en tenim més. L'indicador està en verd, perquè la situació, tenim un 31% menys de dones, però a més és que abans l'indicador, el ratio era un 16%, en el 2005, després va passar un 29%, i ara estem en un 31%. És a dir, cada vegada hi ha un diferencial positiu més gran a favor de les dones en els àmbits tècnics. Per què? Doncs perquè tot aquest talent acumulat acaba amb una proporció similar. Fixeu-vos que aquí és el 57% de dones tècniques qualificades. És el mateix percentatge que teníem en els estudiants universitaris. És a dir, el percentatge de dones universitàries acaba arribant a un percentatge similar en l'àmbit tècnic. Però quan arribem a l'àmbit directiu, que està per sobre, passa del 57 al 31. Llavors aquí és on està aquest sostre de vidre, de ciment, ja, perquè és com que, perquè no augmenta. Perquè si aquest sostre de vidre anés disminuint, és a dir, aquest percentatge de dones directives cada vegada fos més alt, diríem, bueno, es va estretant, però no al contrari. És a dir, cada vegada més dones en aquest àmbit, és a dir, fent funcionar les empreses, perquè és el nivell tècnic aquest de funcionament i d'organització, però després no arriben a dalt. Membres de consells d'administració és una estadística que apareix molt als diaris, però en realitat són molts pocs directius. Són, en veritat, les empreses que cotitzen a borsa. Són a tot Espanya, perquè aquesta dada és per tot l'IBEX, més les empreses que cotitzen al mercat continu, 258 dones per 1.089 homes. És a dir, que al final estem parlant de 200 cadires, no estem parlant, com abans, de 45.000 directives. Però bé, és una dada important, sobretot perquè són empreses molt grans, cotitzades i que també tenen molta importància les seves decisions perquè són consells d'administració d'empreses molt grans. Aquí tenim ara el 19% de dones directives. Aquest és un dels percentatges que més ha augmentat al llarg dels últims 12 anys perquè partíem d'una xifra baixíssima. L'any 2005 només hi havia 4% de dones en els consells d'administració. No hi eren, perquè 4 de cada 100, pràcticament no hi havia. Llavors, no tenim quotes a Espanya, però tenim una llei que recomana d'igualtat, tenim la CNMV, que també en el Codi de Bon Govern també recomana que s'assoleixi el 30%, tenim altres països que sí que han aplicat quotes, hi ha pressió també dels mitjans de comunicació, tot plegat ha fet que la visibilització d'aquestes empreses hagi també d'incorporar dones i per tant s'està corregint. Tot i que s'ha frenat. Ara mateix estem en el 20 i fa 2 anys estàvem en el 20. Per tant, ara comença ja a frenar-se també aquesta tendència. És a dir, com dient, ja està, la quota ja està. La quota, de fet, està demostrat que fins que un grup no representa el 30% del col·lectiu, no té suficient pes com per fer sentir la seva veu, la seva opinió. Llavors, per sota d'un 30%, aquest grup no està prou bé representat. Per tant, un 20% no seria un objectiu assolible. I finalment, la bretxa salarial directiva. La bretxa salarial directiva és precisament una, que m'he dit abans, que hi ha bretxa salarial en tots els nivells de qualificació, doncs una de les més altes està en la bretxa directiva. Doncs els bonus, els plusos, els complements de productivitat, que moltes vegades no estan reflectits en el sou, que és més transparent. Aquí la bretxa salarial és d'un 20%, però fa 2 anys era d'un 13%. Per tant, aquí hem retrocedit també. Hem empitjorat, s'ha ampliat la bretxa salarial. A nivell d'universitats, a nivell d'universitats també és una de les dades més negatives. Hem vist abans que hi havia titulades, doctores, però a les càtedres només hi ha un 20% de dones i a més està estabilitzat el percentatge. L'any passat, fa 2 anys, era inclús una mica superior, crec que el 21, perquè la diferència, hi ha una taxa d'un 75% menys ara i abans un 73%. Fa 12 anys un 75%, exactament igual. O sigui que aquí no s'ha avançat gens. 12 anys que han passat com si no haguessin passat. I finalment l'indicador aquest d'institucions, que és el treball de camp aquest que hem fet, que és un treball de camp d'anar primer seleccionant 11 institucions representatives de la societat civil, no estan totes, però és una mostra, i mirant la participació femenina en les juntes i en les presidències i vicepresidències. I aquí hem sumat 71 dones per 340 homes.
és un 17%, és el percentatge més baix de tots els indicadors, i a més empitjora respecte a fa dos anys, que és per primera vegada quan es va calcular. No tenim dades del 2005 perquè llavors no vam fer l'indicador, i això sí que és una mostra, i per tant és el moment de calcular-ho, no tens una sèrie històrica. No? Érem el 23 fa dos anys, ara és el 17%. Per tant, una mica en resum, el que veiem és que s'ha millorat en l'àmbit de la política i en l'àmbit dels consells d'administració forçat per les lleis, però en aquells àmbits en què no hi ha lleis, i que és la funció directiva, les bretxes salarials, càtedres i juntes, tot aquest bloc que és de l'àmbit de l'apoderament, doncs aquí estem igual o pitjor, en la majoria dels casos pitjor. Aquest seria una mica el resum de tots els indicadors en bretxa negativa, les més altes, alcaldies, consells d'administració, càtedres i membres de junta d'institucions, en positiu al nivell les dones en els càrrecs tècnics de més nivell, científics i intel·lectuals. Llavors, ara ja per resumir, unes quantes gràfiques on comparem entre tot aquest magma de dades, no? Anem a treure les quatre conclusions principals. No? Dels 28 indicadors en els quals tenim bretxa positiva són tots els àmbits de la formació més l'ocupació qualificada, i bretxa negativa en tota la resta d'indicadors, on tenim les bretxes més importants per sobre del 70%, tot l'àmbit de l'empoderament i de les TICs i del temps dedicat a la llar i la família. D'aquests, dels que estan en negatiu, només d'aquests que estan en negatiu a la banda esquerra, exacte, doncs anem a veure l'evolució a mitjà termini, 2 anys, i a llarg termini, 12 anys. Comencem amb la de llarg termini a 12 anys, el que veiem és que pràcticament tots els indicadors han disminuït les desigualtats, per tant, positiu, excepte en 3, i en 2 que pràcticament no s'han mogut. Les que hem empitjorat són les direccions i gerències, que com deia abans, estàvem entorn del 36% i ara són el 30%, i les matriculacions en enginyeria i en ocupació TIC. Aquests són els 3 indicadors en els que s'ha retrocedit en els últims 12 anys. I en càtedres i en salari mitjà directius estem més o menys igual. En canvi, aquesta és l'altra gran notícia, no? De l'actualització de l'indicador. En l'evolució a curt termini de 2 anys, la meitat dels indicadors milloren i l'altra meitat empitjora. Això demostra aquesta frenada en l'avenç de la reducció de les desigualtats. En quin s'hem empitjorat? Doncs, novament, en direccions i gerències, presidències i membres de la Junta, salari mitjà directiu, taxa de risc de pobresa, ocupació TIC, càtedres i matriculacions. O sigui, TIC, més tot l'àmbit de l'apoderament vinculat al món de l'empresa i les càtedres. Aquest és el resum global de l'indicador per als 5 blocs i amb els 3 anys que s'ha pogut fer el càlcul. Dels 5 blocs, un només en positiu, que és l'àmbit de la formació, els altres 4 en negatiu, on estan les principals bretxes són l'àmbit del sector TIC i de l'apoderament. En el sector TIC estem frenats, no s'ha avançat. En el de l'apoderament es va avançar l'última dècada fins al 2015, però ara en canvi hem tornat a retrocedir una mica. I bueno, això és un gràfic diagrama perquè resumeix també una mica la situació ideal, seria la lila, no? Aquest pentagrama. En sortim del pentagrama en la formació, en els altres àmbits estem per sota. La foto inicial és la de la blava, la que hi ha al mig, exacte, i llavors es veu que en formació estem més o menys igual, en canvi en els altres àmbits hem millorat una mica, excepte en TIC, que estem iguals, i en empoderament, que també hem millorat una mica, i després es manté la línia verda hi ha menys diferències. Bueno, quines són les conclusions que traiem de tota l'actualització de l'indicador d'igualtat de gènere? Doncs 4 conclusions. La primera és que els avenços estan sent massa lents i veiem que s'han frenat els últims 2 anys, per tant això ens estaria dient que cal unes polítiques públiques més actives. És a dir, no cal deixar que passi el temps perquè si no trigarem dècades. No? La ONU va calcular 2 segles, em sembla. Llavors, 2 segles semblen molt per esperar la igualtat. Llavors, què podem fer? Doncs, bueno, hem estudiat moltes propostes, guarderies públiques, per exemple, no? Ajudar a que no hi hagi abandonament del mercat laboral quan és mare.
doncs, si els preus de les guarderies públiques disminuïssin, o els preus de les guarderies disminuïssin un 50%, hi ha un estudi del Fons Monetari Internacional que diu que la força laboral femenina augmentaria en un 10%. Per tant, això estaria... O, o per exemple, el canvi en la reforma horària, no?, que es va iniciar però no s'ha acabat d'aprovar, o el tema també de les quotes, que en altres països d'Europa, pràcticament ja tots els països d'Europa tenen quotes i s'ha demostrat que els efectes són ràpids. França ja ha assolit el 40%. L'altre dia sortia una notícia, no?, que havien fitxat moltes dones espanyoles per ocupar càrrecs en llocs de consells d'administració d'empreses franceses. I, bueno, doncs, per què? Perquè tenien una obligació de complir uns terminis, etc. Bueno, aquesta és la primera conclusió. La segona és que tota aquesta formació i talent que hem anat formant durant aquests anys, que com hem vist 10 anys estem, o 12, doncs no l'estem aprofitant. Tot aquest talent femení no està ben aprofitat en el mercat laboral, taxes de reduccions de jornada molt altes, bretxa salarial, etc. Preocupa també l'enquistament de la desigualtat en el sector TIC, que és un sector de futur i hem de fomentar les vocacions tecnològiques. S'estan fent coses ja, les escoles, hi ha empreses també grans que estan fent, però hem de veure els resultats de tot això, perquè si no la bretxa econòmica podria ampliar-se en el futur. I finalment, doncs la major desigualtat que observem, que és l'àmbit de l'empoderament, i que a curt termini no ha millorat, sinó que ha retrocedit, doncs aquí cal una política més decidida, més valenta, no?, a l'hora de promoure la participació de les dones en els seus òrgans de direcció i representació, lideratges, que puguin també canviar la forma de la composició també de les empreses, la visibilització, etc. Doncs aquestes són una mica les conclusions que us volia presentar. No sé si m'he anat de temps, just 45 minuts. Si voleu, estic a la vostra disposició per qualsevol pregunta. Gràcies. Moltes gràcies, Carme. Realment és... Bé, els indicadors mostren diferents situacions, evidentment, i això ens agrada molt que hagis volgut presentar aquí els resultats d'aquest estudi. Perquè, com has dit molt bé al començament, tot allò que és mesurable, i en la mesura que tenim indicadors, és més fàcilment millorable. No dic fàcilment, però almenys ja se saben quines són les possibles línies d'actuació. Segurament amb això alguns dels assistents et voldran fer alguna pregunta més concreta. Llavors, doncs, teniu la paraula. Jaume, hi ha una norma en aquesta casa i és que el que parla està obligat després a passar-li el micròfon a la següent persona. Sembla perfecte. Gràcies. A veure, això dona per estar aquí molts dies comentant coses. Jo el primer, felicitar a la Carme per aquesta aportació, perquè és fonamental, però a més, crec que hi ha elements dels que s'han tingut en compte que venen molt influïts per dues qüestions. Una és la legislativa, és a dir, qui normativitza tot el tema, si és Catalunya, perquè estem treballant en dades de Catalunya, o si estan controlades i en mans de la legislació espanyola, que hi ha sectors importantíssims. I l'altre és l'impacte, com has dit, de les empreses de l'IBEX. Les empreses de l'IBEX tenen nom en el conjunt, si s'han tingut en compte que la majoria estan en aquests moments en l'àmbit espanyol, diguéssim, poder ens afecten negativament en aquest sentit, perquè aquest sector, que són grans empreses, elles, és que estan amb un control, diríem, directe del capital. Aquí jo introduiria aquest element, és a dir, què passa? Que les grans empreses, el poder del capital és absolut. A Catalunya tenim un volum de petita i mitjana empresa que no és així. I això crec que pot afectar molt notablement les dades que s'han treballat. Per tant, des del nostre punt de vista de Catalunya, hauríem de tenir en compte molt això. Perquè, clar, si parlem
del tema empresarial és un tema. Encara faria un altre, ja que he sigut el primer, aprofito, una altra pregunta. El sector serveis a Catalunya és molt important. On el tenim encaixat quan parlem, per exemple, de càrrecs directius? El sector serveis, en una gran part, ja ho sabem, és petita i mitjana empresa, també. Per tant, en el nostre cas també jugaria a la contra, no? I llavors penso que aquest treball, que a mi m'ha interessat moltíssim, perquè visc familiarment tota la problemàtica, penso que s'hauria de donar una difusió que no sé si la podreu tenir per lo que són els mitjans de comunicació. Vale? Sí, els mitjans de comunicació estan en mans de qui estan i, per tant, això afecta també. Aleshores, jo el que us demanaria és fer un esforç en aquest sentit, de difondre aquesta realitat. És a dir, ja sabem que la situació és negativa des del punt de vista femení i, per tant, doncs buscar estratègies de comunicació perquè a la universitat, diguéssim, no sigui un clos tancat, sinó com avui aquí haurien d'haver 100 persones. La societat d'economia està fent un gran esforç de difusió, però la realitat és que aquest tema no mou encara la societat. Saps què vull dir? I això és una cosa que ens ha de revoltar. Hem de dir, no pot ser, Catalunya no pot estar en aquesta posició. O sigui, a veure com ho veus tu en conjunt, això. Vale. Intento respondre una mica a cada qüestió que m'has comentat. A nivell, començant per les lleis, per l'àmbit regulatori, Catalunya tenim des de l'any 2015 una llei d'igualtat pròpia que és de les més avançades del món. De les més avançades. El 2015. De 2015, sí, sí. Quan nosaltres parlem d'aplicar la llei, parlem d'aplicar la llei d'igualtat. Està en desenvolupament i ho sabem i estem treballant. Ja. La quantificació del PIB domèstic era un dels articles que deia la llei que s'havia de fer i moltes més coses. Alguns articles es van haver de retirar per la sentència del Tribunal Constitucional, però altres... I estem en això, en l'aplicació de la llei d'igualtat catalana. És molt important jo crec que la Generalitat també està, l'Institut Català de les Dones, que està aquí representat, també estan treballant. Respecte a les empreses de cotitzades, les dones en els consells d'administració, ho he incorporat perquè és un indicador com molt... perquè és l'indicador de referència a nivell internacional comparar les empreses cotitzades. Però des del punt de vista de la Cambra de Comerç, la nostra proposta és que aquesta... l'indicador que haurien d'utilitzar és la participació de les dones en els consells d'administració de les empreses de més de 250 treballadors, que aquí sí que en tenim moltes, i és més representatiu. I tant de bo que siguin de les de 50 a les de 250, però ja una mica després. És a dir, ja hem quantificat que si fossin les de més de 250 treballadors faltarien 865 dones en els consells d'administració. Vam quantificar i hem fet una plataforma perquè les dones entrin en aquesta plataforma, puguin posar el seu currículum i les empreses que diguin no trobem dones per ocupar els càrrecs de consell d'administració vagin a aquesta base de dades i vegin currículums de dones preparades amb experiència per ocupar aquests càrrecs. No? O sigui que això ho estem fent. En el tema dels mitjans de comunicació, jo crec que afortunadament està canviant i és veritat que durant l'últim any hi ha molta més atenció dels mitjans de comunicació a la situació de gènere. No? I avui tenim TV3 aquí, o sigui que és un bon exemple també de que hem atret l'atenció dels mitjans de comunicació. I és important que tot el que fem a nivell d'informes que tractin, que posin de manifest la realitat, perquè això són dades objectives, la realitat, doncs arribin també als mitjans perquè els mitjans fan d'altaveu. I si som conscients de la realitat, com deia al principi, doncs forçarem també a que els poders públics actuïn i no només els poders públics, sensibilitzarem el món empresarial. També hi ha molts estudis que demostren, de Harvard i altres universitats, que les empreses que tenen equips directius mixtes són més rendibles, tenen millors resultats, perquè s'incorpora
multitud d'opinions, de visions, de competències, i això enriqueix els equips i enriqueix també les seves decisions. I per tant, tot això s'ha d'anar traslladant a l'opinió pública i s'ha d'anar traslladant també al món empresarial perquè entengui que no és un tema només d'igualtat i justícia, sinó que també és un tema econòmic. De que les empreses també milloren els seus resultats. Les empreses, els treballadors, cada vegada més la gent jove vol treballar en empreses que siguin més amables, que jornades no tan llargues, que poden treballar des de casa, igual, però des de casa, en teletreball, que es treballi per objectius, no presencialisme, que hi hagi més transparència en la informació, menys jerarquies. Tot això és un canvi d'estil també a les empreses que ve, jo crec, també de la mà, de la incorporació de les dones, que com que no podem ser tan presencialistes, doncs, per les noves responsabilitats familiars, doncs, també volem aquest canvi. Vull dir que la joventut, jo crec que també homes i dones en aquí també seran importants de cara al canvi en la cultura de les empreses. En primer lloc, felicitar pel treball, que jo crec que ha estat molt més ric inclús del que jo em pensava inicialment que podia ser el tema, però està molt treballat. Hi ha un tema que jo crec que valdria la pena potser treballar-lo una miqueta més, però no sé si és feina de l'Observatori de Dones Empresa de la Cambra de Comerç o bé si hauria de ser la pròpia universitat, que és l'anàlisi no solament de les càtedres, sinó perquè hi ha aquí intervé els anys que no hi ha convocatòries de càtedres per restricció pressupostària, etc etc, sinó veure els titulars, quantes titulars d'universitat hi ha en el conjunt, i aleshores veure, des del punt de vista jeràrquic, quants caps de departament, per exemple. Potser hi ha moltes titulars d'universitat, però han guanyat la plaça de titular d'universitat, però al moment d'arribar a cap de departament, allí és on hi ha el sostre. Jo crec que aquest seria un tema, potser hauria de ser la pròpia universitat que ho estudiés, però si no és un complement del que d'això. Alguna? Sí, bueno, no, només que... Jo... Sí, aquesta informació no la tenim ara, no és una estadística disponible, la de caps de departament, però les universitats segurament sí que tenen aquesta informació i si la fan pública. O sigui, al final també és tenir quanta més informació millor per poder analitzar i conèixer la realitat. I llavors l'IDESCAT ha fet esforços per incorporar perspectiva de gènere, però ens queden moltíssimes estadístiques que encara no podem analitzar en perspectiva de gènere. Llavors, tota la informació que sigui, que inclús els mateixos proveïdors d'aquesta informació, en aquest cas les universitats, posin a l'abast doncs dels instituts oficials d'estadística, nosaltres les podrem analitzar, els analistes. No? Llavors, seria interessant i segurament el que veuríem és això. Segurament veuríem com va disminuint aquesta... No? És com una piràmide. Cada vegada hi haurien menys, però segurament hi hauran més que no càtedres, però segurament moltes menys dones que en els àmbits de professorat. Sí, bueno, jo també felicitar-te, moltes gràcies per haver fet més del que esperàvem encara. Però jo tinc una llista llarga de preguntes i comentaris, però no la faré. Només començar per una que em sembla molt important, a mi em sembla important, perquè no sé res sobre la qualitat de les dades. O sigui, si poguessis fer un comentari de les dades, són totes a nivell de Catalunya, no? I, per exemple, l'estudi sobre treball domèstic era un estudi basat en dades existents o vau fer, per exemple, un estudi de l'ús del temps, un molt concret, o sigui, comentaris sobre això i moltes sí. altres d'aquestes. Sí. I després, bueno, deixem-ho aquí, però podria dir una altra cosa que em sembla important, és la inversió, em sembla que ho has mencionat, la inversió en escoles públiques del sector públic, del sector serveis, lo important que és. L'Institut Levy dels Estats Units és un institut que té un grup, un equip d'economistes, sobretot de macroeconomia. Fa un parell d'anys van posar un equip d'economistes que treballa amb ells i de fora també,
van fer un estudi simulant diferents tipus d'inversió al sector serveis, al sector públic, i veure els resultats que podria tenir comparant amb d'altres sectors. I van arribar a la conclusió de que l'invertir, sobretot en escoles o de cura, o sigui, com deia, daycare en anglès, les escoles de daycare, que són de nanos petits, parvularis, etc., que l'augment de l'empleo femení per començar, però també el que generaven a nivell econòmic era molt superior a d'altres sectors que van incloure a l'estudi. O sigui que és un estudi molt interessant en aquest sentit. Doncs mira, comentar-te respecte a les dades, el que passa que en el PowerPoint, a l'informe, hi ha les fonts estadístiques. Està explicat cada indicador, la font, l'any de referència que s'ha utilitzat. Jo crec que ha de ser així, quan fem estudis d'aquest tipus d'indicadors, doncs la informació ha de ser contrastada. I sempre són estadístiques oficials, ja com deia, excepte en el cas aquest de les institucions i en els dels consells d'administració. La resta són tots fonts oficials, estadístiques, sobretot de l'INE i de l'IDESCAT. I em preguntaves, m'has preguntat una altra cosa. La generació de sobre el treball domèstic, si veu fer estudi de l'ús del temps. Ho vam fer a partir de l'enquesta dels usos del temps. A partir d'aquí vam saber la distribució de les tasques domèstiques per home-dona, la distribució de les tasques domèstiques. Vam fer una quantificació del salari, vam fer una estimació de quin seria el salari d'aquest tipus d'activitats a partir de les taules Input Output de Catalunya del 2011, que són les últimes, i això serien les remuneracions del treball. Vam considerar que no hi havia excedent brut d'explotació perquè no hi ha beneficis en el si de les llars. O sigui, vam aplicar la metodologia habitual en aquests casos i vam calcular a partir d'aquí el PIB. O sigui, a partir de les rendes salarials, que serien la retribució estimada d'aquestes activitats segons la taula Input-Output per Catalunya, vam estimar el PIB. Seguint la metodologia que s'havia fet, la professora Carrasco ho havia fet fa 7 o 8 anys abans. Amb l'anterior enquesta dels usos del temps, en el 2003, es va fer també aquesta estimació i ara s'ha actualitzat gràcies a la col·laboració de l'Institut Català de les Dones i dintre del marc de l'aplicació de la llei d'igualtat que establia, la llei catalana que establia que s'havia de fer aquesta quantificació per posar en valor les tasques de cura. Seria molt interessant que es pogués actualitzar aquesta enquesta. Des del 2011 ja ens queda una mica antiga. Però és una enquesta que es fa durant diversos dies, s'ha d'apuntar a la persona tot el que fa al llarg del dia, vull dir, són enquestes que són molt costoses. Tu ets una experta, em sembla, la veritat, que després si vols ens ho expliques, però que és una enquesta molt costosa de fer. Llavors, bueno, doncs, en aquests moments estem així. I respecte a l'estudi aquest em sembla molt interessant, jo crec que hem d'anar per aquesta via ara. Ara toca fer avaluacions de polítiques públiques, perquè polítiques socials, és a dir, perquè hi ha un retorn, no només a nivell de que hi ha més dones que treballen, és que aquestes dones que no abandonen el mercat laboral, sinó que continuen treballant perquè el preu de la guarderia els hi permet, que és gratis, no només és un benefici per elles, és que estan contribuint a la seguretat social i per tant amb impostos, estan retornant, no?, a la societat, i elles faran una carrera professional i tindran també una aportació de valor a l'economia i a la seva vida personal i als seus fills, etc. O sigui que és molt important ara, en aquest moment que, no, els pressupostos públics sempre estan qüestionats perquè no hi ha, perquè s'han d'ajustar el dèficit i tal, doncs prioritzar en allò que les polítiques socials de dones s'han demostrat que són les més eficaces, perquè hi ha un major retorn i a més a llarg termini. Perquè a França han fet una política molt avançada en polítiques d'igualtat des de fa uns anys i el resultat ha estat automàtic amb taxes de natalitat. O sigui, han aplicat 6 mesos de baixa paternal i 6 mesos de baixa maternal amb una retribució fixa. I si l'home no l'agafa, la perd. Però 6 mesos, perquè el primer any es considera que el primer any dels nens han d'estar a casa, però s'ho reparteixen a meitat. Llavors, una forma de no estigmatitzar la contractació de dones respecte als homes. I d'agafar-se un 5% d'homes la baixa paternal, han passat a un 20%. Bueno,
doncs, un 20 homes que ja s'agafen la baixa paternal no és el mateix que tenim a Espanya, que aquí estem al 5% o menys, o al 2 o 3%. No? Vull dir que estem fent, hem de mirar també què s'està fent i, que, i el retorn que això té per la societat. La Lourdes ha fet dues preguntes. Jo te'n volia fer tres. La primera és, si volguéssim sortir d'aquí amb una xifra evolutiva única, quina seria la xifra d'indicador que tu ens donaries? No sé, estàvem al 23 per sota, ara estem al 20, al 19, el que sigui. Segona pregunta. Podríem fer comparacions, perquè tot això refereix a Catalunya, podríem fer comparacions amb altres llocs d'Espanya i segurament amb altres estats de l'estranger on hi hagi estudis i on estiguin més avançats en aquesta matèria, una mica per saber cap on es poden orientar o quins són els punts més febles. I la tercera pregunta és més senzilleta, penso. Com podem accedir en aquest estudi que esteu, com el publiqueu, hi ha algun web, algun lloc, potser l'Observatori de l'Empresa i Economia de la Cambra, etcètera. Aquest, com podem doncs començant, dir, començant tema, per la pregunta. El tema, evidentment, sí, és molt important. Sí. Seria millor que no existís. Sí. Això és evident, que no haguéssim de parlar de la desigualtat de gènere. Però el ser humà és com és, doncs i com la situació és la que és. Sí. Doncs com que el presentàvem avui en primícia, doncs no està penjat encara, però l'èmfasi de mitjans de comunicació i a partir de demà estarà a la pàgina web de l'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Cambra de Comerç de Barcelona. Estarà publicat el PowerPoint amb les fonts d'informació i la metodologia. Respecte a la comparativa internacional, no l'hem fet encara. Seria molt interessant fer-la, perquè alguns indicadors sí que es podem comparar, no tots, però com que tenim el Gender Gap, l'índex Gender Gap de la Unió Europea i tenim també el de del World Economic Forum, és possible que alguns sí que puguem comparar. Jo crec que aquest podria ser una mica la continuïtat del treball, no? Avançar cap a la comparativa. A nivell d'altres regions d'Europa jo no conec que s'hagi fet cap indicador, ni tampoc a nivell estatal. Jo crec que som els pioners com a altres coses i no conec que s'hagi fet cap altra. I respecte a un resum, jo, clar, és que és difícil, de dir, que, com ho resumeixes? Podria resumir-ho com a l'indicador, però l'indicador al final és un número abstracte, no? Si et dic el 24 o el 22. Jo et diria que una de les xifres amb les que hem de quedar és que hi ha més dones menys dones directives, menys dones que accedeixen a llocs de direcció i que hi ha més dones amb talent preparades per fer aquest salt en el nivell tècnic i, per tant, el que hem d'intentar és de saltar aquesta barrera, posar-ho una mica més fàcil també a les dones perquè saltin aquesta barrera i perquè accedeixin a aquests llocs de decisió. No? Hem retrocedit, en aquest, és un dels àmbits que veiem que sempre està en negatiu, per tant jo crec que el toc d'alerta és a dir, alguna cosa no estem fent bé les organitzacions quan les dones no opten o no se seleccionen i un dels temes és precisament el tema de salarial, no ho he comentat, però és interessant, quan vam fer l'anàlisi de la bretxa salarial, precisament a dalt, és un dels, a nivell directiu és on, està, on hi ha més bretxa, a nivell tècnic és on hi ha menys bretxa salarial, també hi ha, però hi ha menys bretxa. Què significa això? Significa que l'incentiu a promocionar per les dones és inferior que pels homes, perquè la bretxa s'amplia a dalt. És a dir, vam calcular, per una dona passar d'un nivell tècnic a un nivell de directiu, que això implica de viatjar, disponibilitat absoluta, responsabilitats, portar equips, etc. La pujada salarial seria de mitjana un 25% del sou. En canvi, per un home és un 40% de mitjana. Llavors, clar, si els incentius tampoc ajuden, les dones poden optar per dir és que no puc abordar-ho tot i per tant prefereixo quedar-me en la posició tècnica perquè l'incentiu no m'és suficient com per haver de el cost personal, el cost familiar, etc. No? Per tant, aquí també hem de veure aquests els incentius per fer aquest. Moltes gràcies. Alguna tonteria jurista? Alguna més? Jaume? Sí, abans m'he oblidat, però jo crec que hi ha un factor que no el superarem mai, que jo en dic el factor dels 9 mesos.
És a dir, per una dona és molt important el tema de la maternitat. I per tant, com a país... molt bé. Com a país ens interessa, des del punt de vista col·lectiu, doncs, que això no baixi més, perquè estem amb un índex de, demogràfic que és un drama, no? Però jo penso que la realitat farà, i estic convençut d'això, al segle XXI això farà un tomb brutal. És a dir, a Catalunya, al segle XXI, ja veureu com manaran les dones a final de segle. Irremissiblement, entre altres raons, perquè els homes, a més, estan baixant d'una manera tremenda amb les motivacions, amb molts aspectes psicològics, etc, etc. I això a mi em dona molta tranquil·litat des d'aquest punt de vista. Si jo sóc un convençut, jo ho he escrit en algun article, això. El segle XXI és el segle de les dones a Catalunya. A Espanya no ho sé, però a Catalunya sí. Bé, doncs, crec que hem exposat les preguntes que volia. Joan Ramon? I ara, com comentaves el tema de la bretxa salarial i de la bretxa de, la bretxa de les pensions, hi havia un gran diferencial, perquè la de les pensions és un 30% i a més es manté estable. En canvi, la salarial és entre el 15 i el 20 i va baixant. Jo entenc que l'explicació és el decalatge temporal. No, és que les dones han cotitzat menys a la Seguretat Social perquè hi ha moltes que no treballen o que fan reduccions de jornada. O durant uns anys deixen de treballar per cuidar els fills. És a dir, hi ha dos efectes, el salarial i el de la cotització. Hi han cotitzat menys perquè han fet parons en la seva vida laboral per la criança dels fills. O reduccions de jornada i per tant també cotitzen menys. O sigui, s'ajunten els dos factors. Per això és el 31, si no seria més o menys igual que la bretxa salarial de fa 20 anys. No? Però per exemple, si les dones que estan jubilades i cobren la pensió són dones que van treballar fa 20, 30, 40 anys, la bretxa d'aquell moment, que era quan cotitzaven, era molt més gran. Hi ha una certa lògica en què les pensions estiguin lligades al nivell salarial i que, per tant, si la bretxa en aquell moment era superior, ara també ho sigui la bretxa de les pensions. I a mesura que les dones que tenen una bretxa salarial menor es jubilin, la de les pensions també serà... Sí. Bueno, no ho sé. Sí, sí. Hauria l'efecte salari, és sí. Una de les dues variables que ha de... Però això ho veurem en el futur. Però també és molt important l'etapa de cotització. Si em permeteu un comentari. Sí. Aquí el que s'hauria de comparar és la massa salarial que reben les dones actives, estiguin ocupades o no ocupades, i la massa salarial que reben els homes. Perquè el fet simplement que la tassa d'activitat, la taxa d'ocupació de les dones estigui marcada per tota una sèrie de factors fa baixar el total. Sí, totalment. Sí, sí, però és el mateix. Això. Carme, vale. Moltíssimes gràcies. Per un costat, per l'honor que ens has fet de distingir-nos a la Societat Catalana d'Economia com a lloc de presentació d'aquest indicador d'igualtat de gènere de Catalunya, però sobretot també moltíssimes gràcies i felicitats per la teva explicació i per les teves recerques. Segueix així i segurament ens ajudaràs a tots a que promoguem que hi hagi unes polítiques i unes pràctiques, les dues coses, que permetin que la bretxa de la desigualtat de gènere vagi disminuint, si pot ser a un ritme superior al que fins ara. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència i sabeu que aquesta casa està oberta a tots vosaltres. Molt bona nit.